exposició que la força t'acompanyi, una mostra de peces de Star Wars amb un centenar de peces procedents d'una col·lecció particular i recull en diferents vitrines aspectes, personatges, naus, robots, soldats, armes d'aquesta saga galàctica que va començar l'any 1977 i creada per George Lucas. El que podem veure són personatges clàssics de la primera saga, és a dir, d'Una nova esperança, l'Imperi contraataca i el retorn del Jedi. També, evidentment, hem dedicat un espai al costat obscur de la Força i després tenim una vaina, concretament la de l'Anakin Skywalker, que protagonitza una de les escenes més impactants de la saga nova, a l'amenaça fantasma. També tenim armes. Finalment, un dels sons característics de les pel·lícules de Star Wars són les espases làser. Aquí, per exemple, tenim una vitrina dedicada a aquest llimac llefiscós i amb sobrepès que és Jabba el Hutt i l'acompanya el seu Rancor, que està a punt de berenar-se a Luke Skywalker, escenes que apareixen en el retorn del Jedi. Aquí el que tenim són els protagonistes de la saga nova, en aquest cas destacar l'Anakin Skywalker. 3 animals que es trobem a Tatooine, sobretot destacar el Banta. El Banta és un animal que apareix en aquests deserts de Tatooine i en aquest cas la peça està feta amb pèl de persona. Per últim, la darrera vitrina està dedicada a la 7a entrega, el 7è lliurament de Star Wars, el despertar de la Força, amb un caçataire de la Primera Ordre, no de l'Imperi, la Rey, la protagonista amb el seu vehicle, i un altre membre d'aquesta Primera Ordre. També la mostra té un petit espai dedicat als infants perquè és una exposició que està pensada sobretot pel públic familiar.